Bé, avui és un acte curiós perquè la nostra entitat és una entitat, el Centre de Lectura, que és densa amb actes, és a dir, és una tribuna que sempre que hi ha un debat viu l'oferim, i ens feia molta por organitzar un acte al juliol, al vell mig del juliol, amb aquesta color que fa, i ple de coses a la ciutat, com sempre. Però el germà Abel té tirada, eh? Ja va portar gent l'altra vegada que va venir a presentar l'altre llibre, i aquesta vegada doncs, també és un èxit d'assistència, cosa que ens satisfà. Bé, jo només volia dir, en nom del Centre de Lectura, de la Secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques, que és som una entitat oberta, demòcrata i catalana, i que estem oberts a tots els debats vius a la nostra societat. I per tant, res que res, que més adient que acollir la presentació del llibre del germà Abel, de les Cabòries, que ens ha de presentar avui. Però tampoc m'ho vull reprimir i vull fer un comentari, que avui a la nostra ciutat una gent jove que es diu Mandrili ens han muntat dintre d'això de l'any de la cultura com una performance, una reconstrucció històrica, i bé, molt bé, és una cosa doncs, que ho fan per allà a Anglaterra i al món anglosaxó i té la seva encant i la seva gràcia. Però aquests dies s'havies atacat amb una, o que sembla una bretolada, si no fos perquè en aquesta ciutat hi ha hagut una actuació de manera sistemàtica i constant. Per exemple, es van pintar de banderes espanyoles els cartells de l'AMI que deien que la nostra ciutat s'havia adherit a l'AMI. Fa poc es van veure unes pintades en contra d'un mural que estava molt ben fet a favor dels refugiats. I ara amb aquesta performance que fan una reconstrucció del que va ser la Guerra Civil i els bombardejos que van ser forts el 1937 a la nostra ciutat, entre ells una bomba que va caure amb aquesta entitat i va matar la nostra bibliotecària, la Regina Figuerola, doncs amb aquesta reconstrucció també ha hagut una bretolada d'aquest tipus. I això, doncs, una cosa, jo podríem entendre-ho, perquè clar, ja sabem que si una cosa està de moda al món anglosaxó, doncs aquesta gent els hi deu molestar perquè sempre ha estat en contra dels protestants i de la democràcia, aquestes coses. El tema de l'antimusulmà fa més estrany perquè van ser ells qui van portar els requeters, la falange i l'exèrcit nacional, qui van fer entrar el 1939 les forces mores, armades i mercenàries, però alguna virtut ha tingut aquesta performance de tipus historicista, aquesta cosa doncs, una mica festiva que ens han muntat perquè han posat en evidència que existeix encara a la nostra ciutat feixistes. Aquesta mena d'espècie més fastigosa que les rates, i més perillosa que les serps i els escorpins. Per tant, hem d'estar atents, hem de ser valents i tindre coratge. Jo no vull dir res més, sinó que dic que la nostra entitat està satisfeta de ser una tribuna per les idees i donar la paraula al nostre consorci i activista Marcel Banús perquè presenti el germà Abel. Ja em coneixen, eh? Ja, bona tarda, eh? És que tinc tot el material aquí de presentació. Porta la xuleta. Bé, a veure, bona tarda. Miro petitet perquè és petitet això. Gràcies a tots els que heu vingut, primera cosa. Gràcies al Centre de Lectura i a la Secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques. El seu representant, el cap de la secció, és aquí. Gràcies també al president del centre, que era per aquí, no l'he vist. Allà baix, el nou president. Després, gràcies a Reus per la independència, també al Pacte Nacional pel Referèndum i a l'Òmnium Baix Camp. I, és clar, gràcies, germà Abel, per acceptar la nostra invitació. Explico com desenvolupem aquesta xerrada, perquè això ha de ser una xerrada. El germà Abel ja em va dir ni conferències ni coses rares. Jo el que tinc ara és de parlar amb la gent, que em preguntin coses i que em preguntis tu coses, etc. Després explicaré com funciona això de les preguntes. Però qüestions, diguem, necessàries, que hem de saber. Puntualitat. A les 9 tanquen el centre i, que no vol dir que tanquin el Teatre Bertrina, que després hi ha la presentació del documental, i a 9:15 en punt haurem de plegar. Jo tinc l'alarma posada, com faltin 5 minuts, per tant tindrem 5 minuts per acabar de matar el que tinguem començat. Després deixarem un quart, entre 2:15 i 3:15, per si algú
doncs vol fer firmar el llibre al germà Bel, allà baix a la llibreria Gaudí us el vendran. Sí, acabo, m'està renyant. No sigues el temps de signar i augmentes el discutir. D'acord. Sempre, com deia l'avi Sisqueta, sempre serà un quart més tard, no pateixis. Però a 8:45 haurem de ser fora, en teoria, perquè els treballadors de la casa doncs, a 9:00 volen plegar i esclar, necessiten un temps per tancar-ho tot. Després, qui vulgui, a 9:15, a baix al Teatre Bertrina hi haurà les cloaques d'interior, que també el presentarà aquest documental el germà Bel. I ja està. Fa 15 dies a Valls, el Ramon Cotarello va explicar una conversa que feia poc havia mantingut amb el Pablo Iglesias. Parlaven sobre el dret d'autodeterminació dels catalans. I al final Cotarello li va dir a l'Iglesias, diu, la diferència entre tu i jo és que tu, com que ets polític, has de dir el que et convé. Jo, com que no ho soc, puc dir el que penso. Avui tenim un home que ara mateix és polític i, com sempre ha fet, diu el que pensa. Ho argumenta i rectifica si convé, sempre que els arguments, els contraarguments siguin convincents, o cal dir-ho. Avui germà Bel, més que presentar-nos el seu darrer llibre, ve a xerrar amb nosaltres, com apuntava i abans, i no hi haurà preguntes. Ve a xerrar amb nosaltres, però no hi haurà preguntes. Com anirà la cosa? Jo aniré dient paraules i ell les haurà de desplegar. Si s'enrotlla massa, l'hauré de tallar, ja està acordat. Li vaig demanar jo. Està pactat. Ja em conec. I si queden paraules al tinter per exposar, perquè més o menys cap allà a 9:15 m'agradaria que fóssiu vosaltres els qui plantegéssiu paraules. Poden ser paraules, una, dues, tres, màxim, però no ha de ser mai en pregunta. Ja veureu com funciona la cosa. Si algú vol fer una pregunta perquè no se'n sap estar i això de les paraules ho trobo un rotllo, doncs que faci la pregunta, no? Això és allò que diuen en una interrogació al final, no? Per exemple. Bé, comencem ja. Com que ho he dividit per blocs, diré cada bloc, que no serà la paraula això. El primer bloc, per començar, saber o no saber? Aquesta és la qüestió. I això ja és bloc o és paraula? Sí, a partir d'aquí tu desplegues. Bueno, jo abans tinc mig minut per fer el que vull, si ja ho sap. I el primer que volia fer era agrair a l'entitat l'hospitalitat, agrair a Marcel, que és la persona que va tenir la iniciativa, i agrair a tots vostès l'assistència. Ara em fent una entrevista i jo crec recordar que igual els darrers anys és la quinta vegada que faig una activitat aquí. Per tant, deu ser que està al pòdium de més alt. Jo m'hi sento a casa, sobretot des que vaig descobrir que per allà 1814 es va establir per Alcanar un avantpassat de ma mare venint de Reus. I és l'última vegada que es va registrar un moviment a la meva família, fins que em vaig anar a Barcelona, per tant, això sempre crea una espècie d'empatia, no? I, a més, avui donem dos salts, perquè jo no vull fer conferències sobre temes polítics perquè les conferències són d'experts i jo no en soc un expert. Jo soc un expert en infraestructures, en gestió de serveis públics, privats o privada o pública, però és que en política pública no hi ha experts, hi ha opinadors i opinions. Jo algunes coses hi he dedicat més hores que vostè, alguns de vostès segur que han dedicat moltes hores a pensar en algunes coses i per tant aquí no hi ha lo de les 45 minuts llargant un sermó, això té altres registres i altres llocs. I és com se fan aquest tipus de compareixences de gent que a més en aquest moment té alguna responsabilitat institucional com jo. No estava acostumat a lo de la paraula, però jugarem saber o no saber. No diré aquesta és la qüestió, perquè seria la d'allò. El concepte és saber. Ostres, sempre contextualitzat en el procés. És molt bo no saber. A veure, ara els diré, sempre contextualitzat en el procés, o en l'activitat parlamentària o en l'activitat pública. Jo en una vida, tu has dit que sempre dic el que penso i intento sempre pensar una mica el que dic. Seguiu-li el Twitter i el compte de Twitter ja veureu com sí. Sí, i jo vaig tenir una vida política, de veritat, ara és com una mica és com allò, un sobrevingut, no? De fet, política institucional, perquè política en fem tots cada dia, no? Veies, tu no saps si ets diputat o concejal, però t'has allargat un speech polític que no veigues. Bé, un cop de política en fem tots. El que passa que en un moment donat hi ha gent que pel que sigui està a les institucions i aquí tenim la costum de dir que això, estos són els que fan política, però política en fem tots.
Però en una vida passada, a Madrid vaig ser, a part d'assessor de diversos ministres, vaig ser diputat 4 anys al Congrés del 2000 al 2004. I veuràs si és complicat lo de saber o no saber. Allí vaig descobrir que si ets diputat de l'oposició, del grup que dona suport, del grup que està, els grups que estan a l'oposició al govern, més te val saber el que portes entre mans. En canvi, si ets diputat del grup que dona suport al govern, més te val no saber el que portes entre mans. Per què? Perquè tenim un sistema parlamentari que està molt dominat per estructures orgàniques i, en el cas particular del Parlament, massa dominat per la idea de que els parlaments, o els grups parlamentaris de la majoria, són de suport al govern. I, a més, llavors, molt poca activitat individual, no molt poca feina, perquè creu-me que treballen molt, però molt poc enfocament individual de les qüestions per part dels parlamentaris. No sé si he fet la distinció. La iniciativa individual no està molt ben vista a sistemes com el nostre, i això és un greu problema. Perquè llavors, en aquest sistema, a vegades te va millor no saber. Hola Montse, parlàvem de nosaltres. En aquest sistema, llavors, te va millor no saber. I això és algo que més val la pena corregir. Però per què? Perquè imagineu que un diputat té coneixement d'un tema i pel que sigui no està d'acord en la política que planteja el govern, que això passa molt fora. De fet, als Estats Units hi ha lleis que el govern, les lleis es fan als parlaments, però hi ha propostes del govern que li voten els del seu partit, la majoria, però uns del seu partit no li voten i els altres de l'altre partit sí. Això fora és com més comú, però aquí no s'està acostumat. Llavors, imagina't que d'un tema tens coneixement i no estàs d'acord amb la mesura, és un conflicte. És un conflicte quan la vida parlamentària està tan encarcarada en grups i tan muntada sobre la base de grups que venen de partits. En general, crec que no saber és una bona situació de partida i té una bona condició, que és la curiositat. No saber i ser curiós és una combinació fantàstica. Perquè saber, mai saps. El que és important saber són les preguntes. I les preguntes que ens plantegem a les nostres societats, des de Sòcrates, Aristòtel i Plató, són més o menys les mateixes, el que en diem sistema cultural occidental. Les respostes no estan tan clares, algunes són més encertades i altres són més equivocades, i les encertades m'ho hem de recordar sempre que en el temps canvien, perquè com els temps canvien, les circumstàncies canvien, i el que era un encert fa uns anys ara ja ha deixat de ser un encert. Per tant, no saber i curiositat, jo crec que és l'estadi fantàstic de les persones. La consciència de no saber. Fixeu-vos que hi ha gent que no sap res i es pensa que ho sabe tot. No, dic que no saber tot sol va bé si saps que no saps i ets curiós. Si penses que saps, l'han empalmat. Qüestions pràctiques. No m'has tallat encara. No, però mira... Tu volies dir del procés? No, tranquil. Ara m'ha semblat perfecte. La resposta em sembla perfecta. Pensa una cosa, 4 minuts per aquesta resposta. Tinc 34 paraules. La gent també vol plantejar paraules. Farem 2 minuts. Llavors, i baixarem a 1 i mig. Va. Te demano una miqueta... Ja està veure, molt si bé, eh? Sí, però si vas en saber o no saber, va, ja, home, no, ja. Déu-n'hi-do, també. L'altre dia te vas emprenyar. Deixa'm rodatge. Ah, d'explicar detalls. No. Si ara ja no pots dir res més ara sobre aquesta qüestió. Continuem. President Mas. Bueno, jo crec que no estaríem en estem si no hagués hagut l'acció del president Mas. Consell Assessor per a la Transició Nacional. Quan ho vam proposar, estava als Estats Units el mes d'abril, m'hi vaig incorporar al setembre, el 2013, pensava que això no tindria més remei que anar acabant, vaig prendre les meves determinacions personals, vaig valorar en la meva família perquè arribaria un dia que la gent que ens fiquéssim en això tindríem problemes, que era un canvi que s'havia tirat endavant, això es fa 4 anys i hem arribat aquí i arribarem on hem d'arribar. Faig un petit parèntesi, primer, que no és ben bé un parèntesi perquè d'alguna manera està vinculat a tot plegat, però especialment perquè hi som molt a prop. Hard Rock. Hard Rock, és fantàstic. Una andalla en un lloc de Hard Rock. I us ha agradat? Qui ha anat a Hard Rock? Aixeca la mà. Algun Hard Rock? No, ara olvideu-vos de Salou. Qui ha anat en un Hard Rock? Home, no, això no em dóna mostra per fer una enquesta. Rai, a molta gent li agrada, a altra gent no li agrada. Hard Rock és una marca molt consolidada internacionalment i totes les ciutats i territoris d'èxit, totes tenen un Hard Rock. És com l'Starbucks
però amb pollastre amb patates. No tens un Starbucks, no tens un Hard Rock, no ets ningú. Sobre el que diu, després podeu plantejar altres paraules, eh? No veig gaire escopaires per aquí, però això... Ah, m'encanta. Bueno, m'encantaria que n'hi hagués vull dir. No he acabat, un moment. Anem a la cosa capital, d'acord? Cosa capital, sí? Catalunya, capital Colau. No té vocació. No vols dir res més? Si em dones una altra paraula, aprofundiré. No, però, t'he donat tres. Intento compensar. T'he dit que no té vocació. No té vocació. D'acord. Entrem al govern i al Parlament. Junts pel sí. Junts pel sí que no s'ha entès. Què no s'ha entès? Qui no ho va entendre? Què us pensàveu, que no hi hauria cap discussió? En quin món viviu? Però us pensàveu que arribaríem a estar aquí? Però estem tots sencers. Jo he fotut alguna llançada, però no s'ha mort ningú. Però que no s'havia entès, estàvem junts pel sí. I com no hi ha ningú perfecte, los de partits se barallen de tant en quant, que és el que han de fer perquè tornaran a competir, los independents traem mal humor quan passa això, jo més que altres perquè sóc de l'Ebre i no sóc gens refinat, i anem fent, que era el que s'havia de fer. CUP. L'altre dia me van preguntar una entrevista a l'acte que van fer a la TNC, al Teatre Nacional de Catalunya, este lloc que va entrar la Guàrdia Civil, que vaig dir, hi haurà un munt de terrorisme electoral. Terrorisme vol dir infundir terror, no vol dir que necessàriament hi haguen actes luctuosos com a conseqüència. El terrorisme violent és un terrorisme que té efectes sagnants, però infundir terror. I em diuen que m'havia passat en la comparació, dic, que us penseu que és ara, això de que entra la Guàrdia Civil al Teatre Nacional és infundir terror polític. Utilitzar els aparells de l'Estat, després de tenir-ho tot en una exposició, per cert, heu d'anar, m'han dit que us ho digui, però encara que no m'haguessin dit que us ho digui, us ho diria, heu d'anar a l'exposició aquesta. Per tant, era el que volia dir. ICB en Comú Podem. ICB en Comú, què has dit? Podem. Podem, has dit? Sí. Ets platònic. Jo sóc d'Aristòtil. Ara tenen la diferència entre Plató i Aristòtil. Un platònic, Plató era un gran pensador, un platònic diria glicerina, acetona, no sóc química, la millor és la mateixa, un químic que em disculpa, aigua, i un aristòtelic faria així, aigua. Ets platònic. És aigua. D'acord. Si vols que sigui més just, m'ha sorprès positivament, i jo acostumo a dir-ho, tant quan crec que m'he equivocat, quan faig veure que crec que m'he equivocat, i quan algú supera les meves expectatives, que m'ha sorprès positivament l'actitud de Podem de Catalunya en el referèndum. No m'ha sorprès en absolut l'actitud dels comuns i de Catalunya i d'Iniciativa. De fet, en una entrevista que tu civilinament has implícitament citat a l'inici de juliol de l'any passat, expressava una perspectiva, què és el que està passant. M'ha sorprès positivament la posició de Podem, i com m'ha sorprès positivament, ho he de dir. No estic obligat a dir-ho, però crec que és correcte dir-ho. Podem, no Podemos. PSC, PP i Ciutadans. Pots fer-ho per separat, en conjunt, com vulguis. Jo crec que són tres coses diferents. A vegades has de fer un esforç en trobar els matisos. Crec que el tarannà de la gent del PSC és diferent del PP i de Ciutadans. Crec que la gent que hi ha al PSC, la majoria, són els que tenen més percepció de descol·locament social, i que això algunes vegades explica alguna agressivitat, sobretot per gent que han sigut del PSC, que el que has de fer és entendre-la i no tenir-la en compte, perquè és molt durant la vida quan el món se te descol·loca,
i és tot un procés d'aprenentatge de resituació, que hi ha gent que és més capaç de fer i gent que és menys capaç de fer. Jo crec que el PP són funcionaris de la política. Estic parlant del que jo veig al grup parlamentari, jo no parlo de cap persona en particular. A tot arreu hi ha de tot, no ho féssiu dir 40 vegades. I Ciutadans són una gent que reivindica d'una forma estrondosa la seva identitat nacional. I això ho respecto, però jo no sóc gens identitari, però jo tinc que respectar-ho tot, perquè crec que tot el que fa tota persona i no s'expressa de forma inadequada o violenta, a vegades inadequada sí que és, ho he de respectar. I crec que són col·lectivament un grup que té una metàstasi identitària, té una metàstasi identitària del cos, projecten els demés el que ells són com a grup, i conec gent fantàstica i contaria anècdotes si tingués temps, tendres en, gent de, tendres en termes polítics, en gent de Ciutadans, però que... Sí, no, bueno, un diputat de Ciutadans, que és nou, com són molts, no es pot identificar, un dia, no, el pare Monó, i no dirà res més ningú, aquell un diputat de Ciutadans, un dia al pleno, jo pues m'he guanyat una certa fama de ser algú que es nota quan no està, quan no estic se nota, i me fa així, i jo faig així, i fa... I va, jo, a mi m'han dit alguna vegada que sóc intel·ligent, però tant, de veritat, jo mateix m'ho crec, i per tant, i li vaig així i fa. Després, la mira presidenta em mirava, ara ja s'ha acostumat. La Montse pot dir sí. Això era fàcil, eh? Esta, què vol dir? Jo. Ell ho feia, ell, no ho feia jo. El faristol, intervens. I diu, tu et quedes? I me vaig quedar, perquè a vegades si tenim faena el tema nostre sortim. I just a l'acabar va venir i va dir, com ho he fet? No rieu. Molt bé, molt bé. Igual que un diputat del PP... Igual que un diputat del PP que és el que més que té més bon terreny, el Fernando, que és que sí, un dia es va passar un nou de les pensions, que va treure la broxeta d'aquell home tan alt que no arriba, de l'Albiol. Va treure el faristolo de les pensions i jo li vaig dir, es va sentir, a tu no t'està bé això, Fernando. I llavors va vindre a acabar i em va dir, hòstia, que m'han obligat. Bueno, jo crec que pots tenir aquesta relació, jo tinc aquesta relació amb gent del PP, amb gent de Ciutadans, amb gent del Ciutadans, amb l'Iceta, ja ens coneixem quasi des de la primera comunió. Bé, ens queda un quart. Va, tira. Un quart per fer-li jo les preguntes. Me vol fer pressió. Esclar. No, però... Però penseu que si discutim... L'anècdota aquesta és molt bo sempre tenir la gent... Gent de tarannà bo i dolent i a tot arreu, jo crec que puc dir, i segurament és el que es veia aixec, que dins del nostre grup predomina molt el bon tarannà, el qual fa que les baralles de partit se puguin identificar per tant millor, però gent de bon i tarannà, bon i mal tarannà, excepte grupúsculs molt, molt passats de voltes, com el que tu dius abans, feixins. Gent de bon tarannà, n'hi ha a tot arreu i ens perdem sempre per estereotipar les persones, però el que estan, ens estem perdent relacions fantàstiques i moments tendres. Jo recordaré sempre, lo dic, què t'ha semblat, m'han obligat, i a més lo sent la gent. I per què? Creus que estàs tenint una interacció formativa en una persona. Jo ja tinc una edat, tinc una trajectòria, i tinc un ego que no és petit, però el tinc resolt, i això m'agrada. M'agrada perquè estàs fent alguna cosa. En gent que d'aquí uns anys estaran en aquest país, serem independents o no, però espero que estiguin en política, estaran decidint coses o participant socialment, i crec que predicar i difondre el bon tarannà és bo. Perdó. Completament d'acord. No vull alterar el teu tarannà. Me salto algunes paraules, però algunes me les has estalviat. Ja t'ho has dit. Sí, les has dit, és molt bé. M'han dit que anticipo bé. Del terrorisme aquella electoral, m'ha agradat. Bé, a veure, entrem al govern, centrem-nos en el govern. Tenia 7 cognoms catalans, la pel·lícula en són 8, però jo només en tenia 7. Ho escurçaré perquè uns ja portaran els altres, m'imagino. Munté, Gené, Ruiz, Vidal de Siurana. Vidal de Siurana és un de sol. Crec que és gent que ha treballat molt bé, crec que el govern en general... pel que és un govern d'autonomia que quasi no té competències,
Han treballat molt bé, de fet alguns com la exconsellera Munté crec que ja ho portava fent temps, i crec que per diferents motius, cadascú d'ells ha decidit prendre diferents trajectòries i jo l'únic que he de fer és respectar-ho, que és el que pertoca. Bé, me'n salto algunes perquè si no, no tindran temps de fer preguntes. La Vanguardia i el Periódico, pots separar-ho o pots ajuntar-ho? Poderoso Caballeros Don Dinero. Passem a... Junt. Passem a... No, a veure, i si vols més, jo crec que lo del Periódico és patètic. La Vanguardia sap mantenir un nivell de... Me sap molt que avui ha anunciat una gran periodista del Periódico, la Neus Tomàs, que marxa, no sé per què, ni especulo, perquè és de les persones, n'hi ha alguns, com sempre, recordeu, a tot arreu hi ha gent de tot tipus, però jo crec que el paper que ha arribat a fer el Periódico pareix un folletó de partit. La Vanguardia té un capteniment, té els seus interessos, tot això, però jo és que clar, el Periódico, Frank, però bueno, això, xiquets, si algú llegiu el Periódico és problema vostre. Faig una petita passa enrere per poder fer una passa endavant. 9N, el bloc, 9N. Sí, Montse, ja sé que em diuen que no podem criticar els mitjans, que els polítics no poden criticar els mitjans, però com jo no sóc polític... Ja he apuntat abans això, aquesta qüestió. El 9N, recordem-lo. Mas, Ortega, Rigau, Homs. I la gent que diu que el 9N no va ser res, som de plató. Sí. Recordeu? Quan veus és aigua. Si estàs imputat és que vas fer alguna cosa. Tribunal de Comptes. Quin de tots? El que vulguis tu. Crec que va sortir allò que el 40% dels ocupats eren familiars dels que manaven. Són les institucions que guareixen un estat. L'estat espanyol, que és una mala còpia del francès, té intervingudes partidistament totes les instàncies altes de tots els poders. Afortunadament no els jutges de base, m'agrada sempre dir-ho perquè no m'agradaria que haguessin malentès en això, en altres coses més igual, i el Tribunal de Comptes és com el Consell d'Estat, com tot és com el Tribunal Constitucional, són circumstàncies que el dia que van deixar de preocupar-se els seus membres per la seva reputació van perdre l'última barrera que tenien per a tenir actituds decents. No he dit per a ser persones decents, no per temor, però jo no puc jutjar les persones. I el Tribunal de Comptes, tret d'alguna excepció en rosa, mai ha tingut reputació que defensar les persones, per tant, no hi ha cap barrera. És a dir, si els diuen, mireu, tireu per aquí, tiraran per aquí, no hi ha... Això... Si us explico, ja més, coneixo interioritats perquè sé gent que treballa, però no toca que no tinc temps. D'acord. Això ho preguntava, ho dic per vosaltres, que alguns segurament ja ho sabeu, pels altres, això ho preguntava bàsicament perquè... És una pregunta que faig, ara sí que faig una pregunta, però no te la faig a tu, la deixo penjada, que no acabo d'entendre com és que aquestes persones que acabo d'anomenar, el president Mas, etc., els van jutjar, els van condemnar, el fiscal va renunciar, primer no ho va acceptar, després hi va renunciar que se'ls reclamés indemnitzacions per les despeses que havia provocat el 9N, uns 5 milions d'euros, i ara sembla que per una altra via reprenen aquesta idea de fer-los pagar aquests 5 milions. Puc no contestar-te? Sí, pots no contestar-me, però... Estem en un sistema, el que us vaig a dir ho podeu verificar empíricament, estem en un sistema en què tenim més de la meitat de la mesa del Parlament imputada per infringir no cap llei. No hi ha cap llei a l'ordenament jurídic espanyol, cap ni una, que prohibisca a qualsevol cambra legislativa debatre i votar allò que no és la seva competència. De fet, ho fem a manta, perquè com de competències quasi no en tenim, ho fem a manta. L'OSET, el TTIP, la reforma laboral, tot la Nepal, la independència dels kurdos, Podemos, la independència del Sahar, tot això. I diuen és que la unitat d'Espanya o la secessió no és la seva competència, i la del Nepal i els tractats internacionals tampoc. El que van fer és una llei que permet al Tribunal Constitucional prohibir als parlaments fer coses. En virtut d'aquesta llei, que no necessiten prohibir res il·legal, en virtut d'aquesta llei, creieu-me, podrien prohibir que mengéssim gelat de xocolata. Perquè no necessiten dir en quina llei està prohibit que els diputats mengem de xocolata. Este és l'estat en el que estem. I este és l'estat en el que el Tribunal de Comptes ara busca a veure si fan por en el diner. A Espanya, els drames sempre han acabat en incautacions.
no saben fer-ho els que han après del passat, no dic tots, no saben fer-ho d'altra manera. Per tant, no ens sorprenguem. M'has contestat una altra pregunta que venia a continuació, perquè ara entrem a l'1 d'octubre, com a bloc. Eh? Cajites o urnes? És que les urnes són cajites. És que jo he estat vivint als Estats Units i la gent vota en caixa. La gent fa unes paperetes, fot una cosa així a l'estat de Nova York, eh? Fan, i a Illinois, fan així, marca, a Florida marcava amb el mercat unes eleccions i ho fiquen en una caixa de cartó, com a Holanda. Ara, a ningú se li acut dir que són cajites, encara que ho siguen. A ningú se'ls acut qualificar políticament de cajites, perquè qui fa això, bueno, no és estrany, perquè Echenique és algú de Ciutadans que es va passar a Podemos perquè tenia més futur al país. Ciutadans, Echenique va estar Ciutadans abans que Podemos. Podemos? No sabia. Clar, saber o no saber? Tornada. Jo és que no sabia, però sóc curiós. Clar, què pots esperar d'algú que estava a Ciutadans, que s'ha passat a Podemos i que ha tingut tota la vida un empleat sense tenir-lo cotitzat a la Seguretat Social? Però a més a temps complert, no allò d'aquest belgut dos horetes i hòstia no has tingut temps, que aquí el sud ho considerem un pecat venial. No, no, a temps sencer. Això és un pecat mortal? No, perquè això no som calvinistes, però una mica luterans sí, ho hem de ser. Però algú que fa això hauria d'abstenir-se de qualificar com a cajites una cosa per la qual hi ha imputats consellers. Però això no ho hauria de dir jo, això ho hauria de dir la senyora que no té vocació de capital a la ciutat de Barcelona. Continuem. L'imputat, ja me l'has dit, de la, relacionat amb l'1 d'octubre, Carallats, Borràs, Esteve. Jo el que és quan vaig veure este tuit de Rabell, que jo crec que han ficat a Rabell al Parlament perquè tothom vegi que pots arribar al Parlament. O sigui, tant val el mal concepte que tingues de tu que pots arribar. Perquè és que no ho entenc. No, este dia que fot, parlem molt, però no firma ningú. Jo aixecar una cosa, mira, tals en els noms, com has fet tu, tals condenats i tals imputats te contemplen. Punt. Diuen que mai s'ha d'acabar en un punt, que és massa assertiu, per tant no vaig acabar en el punt, vaig afegir veuen poc. Funcionaris. Els funcionaris, com jo, tenim l'obligació de saber qui té competència de demanar-nos i no tenim la competència d'interpretar la llei. Cap llei ens dona la competència d'interpretar la llei. Només hi ha un cas establert per la doctrina internacional en què ens podem negar a obeir una ordre del superior que sabem que és el superior. Que és en el cas que ens obligui a fer una acció i ens instruís que fer una acció que vagi contra els drets humans bàsics. Per exemple, si a mi el rector de la universitat, via el degà, me diu has de pegar-li pal a un xaval que parla a classe, no ho faré perquè va contra el dret a la integritat física. Però si a mi em diu has de fer 200 hores en més de 180, les hauré de fer i recurrir. Perquè jo no puc dir no rector davant de la llei. El rector és qui té la competència d'interpretar la llei, no jo. Per tant, jo com a funcionari, el que he de fer és seguir les instruccions de la persona que té la funció de donar-me instruccions. I si ja crec que hi ha alguna cosa que és correcte, presenta un escrit en la que he de presentar. Era la pregunta? Garanties. La vida tot és relatiu. El referèndum a Catalunya tindrà més garanties que moltes eleccions que es celebren avui en dia a Espanya. Llei de transitorietat. És a dir, per exemple, no hi haurà autobusos de centres de jubilats gestionats per congregacions intermediades políticament. Que van, ho sabem tots i no passa res. Per exemple, us dic que jo sóc aristotèlic i sense verificació no puc parlar. Digues, llei de transitorietat. Em sembla que havies acabat, per això he fet l'altre. Llei de transitorietat. Mireu, jo en la llei de transitorietat tinc una opinió molt particular, el que passa que segurament del punt de vista polític és desencertada, no? Perquè aquí som, en realitat, molt francesos i volem tocar. Volem tocar coses. Volem tocar? Estructures d'estat. Hem de fer, i ho fa molt bé Lluís Salvador, eh? Una gran agència tributària, coi, pobres holandesos, no són estat perquè no tenen agència tributària. Jo els dic, els tenen coautors holandesos, no sou estat, no teniu agència tributària. Però bé, ja em saben que ens anem a això de l'Ebre, que te'n fots, no? Te'n fots de lo d'aquí.
I llavors això de... Allò, un cabello en la sèquia, això seria? Ara que vols que digui allò d'anar... Encara no toca, però si vols que ho digui, d'aquí al final us sortirà. Ja em buscarà la, lo de pedir allò que... Llavors, la llei de transitorietat, jo la millor que he vist és la de l'estat d'Israel, que l'estat Tel Aviv al Suprem, i Tel Aviv a Jerusalem al Suprem, i vas allà al Suprem i està oberta. Està en una urna i no pots passar pàgines. Això veureu que és un petit problema, però petit, perquè tu veus la llei de transitorietat amb un llibre i llegeixes article 1 en hebreu, però al costat ho fica en anglès. Està vigent tot el que estava vigent ahir, excepte les lleis que discriminen els jueus. I dius, i l'article 2? No n'hi ha. Jo sempre he cregut que quan tu fas un estat no estàs canviant cap llei. Fas un estat que vol dir que qui decidirà les lleis que hi hauran seran la comunitat política que hi ha dins, que dona base en aquell estat. I aquestes lleis les definirà la comunitat política. Per tant, un estat no és un ens que té aquest tipus de polítiques. Un estat és un ens que decideix la gent les polítiques que faran o decideixen quins àmbits de sobirania cedeixen a l'exterior per emmarcar polítiques. Jo ja entenc, se m'ha fet saber que molta gent vol tocar, ja ho entenc, quan normalment una cosa la veig diferent a la majoria, tendeixo a pensar que estic equivocat, però el que no puc fer és, si se me pregunta, no donar la meva opinió, segurament estic equivocat, del punt de vista segur que estic equivocat. A partir d'aquí, el que jo sé últimament és que la llei de transitorietat serà informada i serà registrada al Parlament, és el que jo sé estar, passat el referèndum. I quan la gent m'ha preguntat pel contingut, que m'has preguntat alguna vegada, és allò que a tu t'agrada. Jo només he demanat que m'aclarisquin una cosa, transitorietat vol dir transitori, no? I m'han dit sí, dic, vale. Però de més, jo no sé res, m'enfio de la gent que ho porta i si sapigués alguna cosa tampoc ho explicaria. I si hi ha algú que no estigui content, que, si algú que no estigui content, que es fiqui al Gila. És l'enemic que venim a les 3. Abans ja, ja. De passar... Si no canvien els plans, i si canvien segur que hi haurà molts bons motius, a finals d'este mes s'explicaran continguts. Sigueu pacients, a finals d'este mes. Sí. Abans de trucar a l'enemic, un moment, quants sis? Molts, molts. Més que el 9N. Passem a la trucada de l'enemigo. Operació Catalunya. Us he de confessar que tinc molt d'interès de veure el vídeo perquè tot això jo ja no ho segueixo pels mitjans de comunicació. Jo m'he disciplinat a veure un parell de vegades a la setmana els debats de 24 hores. M'agrada molt quan surten els del bombo i es posen a cridar i cada vegada criden més. Crec que hasta el moderador els ha de dir baixa una miqueta. Però jo aquestes coses, és dir, un dels motius... Jo crec que el que jo podia esperar institucionalment de l'estat espanyol va tenir un dia límit, que va ser, i em va passar 7.000 quilòmetres d'aquí, que va ser durant la campanya electoral del 2012. Aquella setmana en què la UDEF va filtrar al Mundo uns informes falsificats que deien que Artur Mas tenia comptes a Liechtenstein. Jo vaig al·lucinar. Estava a Ítaca, a Nova York. Soc d'aquells que vaig fer 400 quilòmetres a la ciutat per demanar el vot i me'ls va arribar 3 setmanes després de les eleccions. I clar, jo al·lucinava per un tubo. I després li vaig sentir dir una paraula al president Mas que l'han degut sentir als Estats Units per internet, però perquè seguíem los, per internet miràvem la tele. Dic, però allà a Catalunya diràs que la gent no s'ha enterat. Va dir, soc l'últim president de la Generalitat a qui l'estat espanyol li pot fer això. Qui no ha sentit aquella frase, lo dijous abans de les eleccions del 2012, no ha entès res del que ha passat a la política catalana. És ben bé que de 7.000 quilòmetres se deu veure millor. Article 100... Ah, per tant, lo de les clavegueres. Quan un estat ha fet terrorisme electoral, és a dir, en usar aparells de l'estat de forma encoberta per a infondre terror electoral, a més, en aquest cas, en conseqüències, què més pots esperar? A mi ja no em sorprèn res i el que és pitjor, ja quasi no m'escandalitza més. L'únic és que em dona molta més determinació
de la que tenien altres àmbits per voler un estat diferent. Te tallo perquè, com que després hi ha el documental, va deixar, sí, temps, sí, sí. Ja no en podràs tornar a parlar. No cal que et justifiques. Eh? Article 155. L'article 155 és una caixa de Pandora que no obrirà ningú. Perquè, quan a part que tenen uns problemes, l'article 155 té un problema a l'ençal demà, com el referèndum, com ho apliques. I vosaltres heu pegat moltes cabòries, perquè molt de fonament no podeu tenir, perquè no coneixeu detalls, i això és normal, sobre com s'aplicarà el post 1 d'octubre. És que com apliques? Un 155 és molt difícil, però us puc donar una mostra. Recordeu? Imagineu-vos que demà el govern de la Generalitat de l'Estat pren els Mossos, pel qual no els hi fa falta el 155. Sabeu què canviaria en la pràctica? A part de lo simbòlic, que això sí, Les decisions sobre en quines rotondes foten un radar. Perquè què han d'aprendre els Mossos? Per a... Què t'has dit, les què? Les decisions sobre quina rotonda fiques un radar, en quina no. Per què? És que prenen els Mossos per a fer-lo retirar les urnes. Si és que és el cas, si els demana un jutge ho han de fer. En l'actual legislació. Per detenir el president de la Generalitat, és que si, no els hi fa falta en l'actual legislació, si els hi manen un jutge els ha de fer. Teniu cap dubte que trobareu el jutge que ho faci? No, perquè fiscals. Llavors, quina conseqüència pràctica té en termes de procés que el govern central prengui el control dels Mossos? Cap. Simbòlica. Però aquestes coses, com després s'han d'administrar, a qui les ha de fer, si té dos dits de front, sap que després li poden causar un problema d'administració. I els estats se fan per suport i es desfan per inaplicació de les lleis. L'última trucada a l'enemic. Patrimonis. Ja no som enemics. Ah, vols dir ara? Era esperable, ho han fet sempre. És a dir, no a Espanya, però la gent que està portant la direcció del combat al desafí secessionista és la costum de sempre. L'únic que ara no poden fotre és els tanques, perquè en Espanya, a Europa això no queda, i perquè estem al segle XXI i perquè molta gent d'Espanya no ho entendria i no hi donaria suport. Però lo de l'amenaça patrimonial no és res nou. Lo que sí que probablement a la millor no han anticipat bé és lo poc efecte, no nul, però pot efecte que pot arribar a tindre. I acabem. L'endemà és el darrer bloc. Són dues paraules que et vull fer, però te'ls faig juntes. I així ho matem i hi ha tothom qui vulgui intervenir, aixeca el braç i jo m'hi atanso i li dono el micro. Saps? Pues ara que venen. A mi el que m'al·lucina, perquè encara no he perdut la capacitat de suspendre-lo tot, és les bromes que fan alguns progres demòcrates catalans d'hi fora en l'amenaça patrimonial als opositors polítics. Aquestes brometes del Twitter i la premsa, les del Twitter és igual, les brometes d'ara veran i mira ara perquè els amenacen, de gent que hi havia una època que es tenien pels fars del progressisme, per això estan tan agres. Quan tu has de donar suport a la Guàrdia Civil entrant al Teatre Nacional o has de donar suport a les institucions de l'Estat utilitzant institucions intervingudes partidistament per amenaçar el patrimoni de l'opositor polític, donar suport a això té que fotre. Si abans anaves de far del progressisme, t'he de ficar xiquet, jo ho entenc com van de calents. Què podem dir? A dir-hi a Israel, què podem dir, què podem fer? Fica de molt mala llet, això no és del PP, són professionals i no els importa. Perquè són, en això han sigut poc hipòcrites. Però la progressia esta, no tota, del país i tot això, que ells eren els que dictaven la progressia i tenen que acabar donant suport a actituds repressives en un conflicte polític, s'ha de portar. Cada nit se deuen mirar l'espill i deuen portar-ho malament. Però la gent tria en la vida com vol dormir i creieu-me que a part de l'estat físic això afecta. En cinema, jo soc cinèfil, m'agrada molt el cinema, hi ha una pel·lícula que es diu El dia de mañana, en català L'endemà. I un segon, aquest era el títol del blog. Les dues paraules que te les dic juntes per matar-ho. Sí majoritari, no majoritari. Està molt bé el del dia d'endemà, perquè hi ha una pel·lícula que es diu The Day After, que era després d'un comand nuclear, i després van fer una, van dir, mos han passat el nuclear, i n'hi havia una altra que també anava el dia després, que era una congelació. Però una congelació d'estes... El dia de mañana.
Mira, si hi ha un sí majoritari, el govern, quan estigui verificat, per la sindicatura electoral, és a dir, quan ja no siguin resultats provisionals, la llei que s'ha fet públic que es porta al Parlament obliga el govern i el Parlament a proclamar la independència en màxim de 2 dies. I si surt un que no, automàticament, jo no creia que sigués necessari fer-ho a la llei quan el president de la Generalitat ja s'ha compromès políticament. Jo, com en crec del president de la Generalitat, ell va dir si surt que no convocaré, però bueno, han volgut ficar la llei com si la gent no se l'hagués de creure i ells tenen més vista política que jo, per tant, la majoria ja està bé, que hi ha un article que diu que si surt que no, hi ha eleccions. És això, i el que sí que teniu tots és dret a exigir el que lliurement ens hem imposat, perquè ningú ens ha obligat ni a imposar-nos el camí, ningú ens ha imposat el camí que hem triat recórrer, des del full de ruta, les alteracions del full de ruta i el que hem de fer després. I tots vosaltres sabeu que només una intervenció física de l'Estat pot disculpar que no féssim el que ens hem imposat voluntàriament fer. Us estranya el que dic? Us sorprèn una mica? La política en sèrio és així, millor que us hi aneu entrenant. No ens ha obligat ningú a prendre les decisions que han pres. Quan ningú t'obliga, ets responsable de fer allò que has dit que faria en allò que depèn de tu, i la gent ja és prou gran per saber allò que depèn de tu i allò que no depèn de tu. Ningú necessita una lliçó d'això, que tots som molt grans. Quan algú s'ha compromès voluntàriament a fer alguna cosa, en tot allò que està en la seva mà, ho ha de complir, si no, és un incompetent. Mans en l'aire, sisplau. El llibre que es venia a presentar. Estàs per tu, estàs per l'organitzador. El llibre, hi veureu que ja es parla de moltes de les coses que ja ha comentat, molt més extensament, amb molta més precisió. Està dividit en 9 capítols, hi ha una introducció i una epíleg, que aquests no els compto com a capítols. Hi ha des d'economia al procés estrictament. No hi ha infraestructures. No n'hi ha, perquè podeu anar al primer llibre que va publicar o al 6è capítol de l'anatomia del desengany. Hi ha desigualtat, hi ha globalització, hi ha gestió pública sí. Privada de serveis públics. Són articles recollits d'una colla d'anys que fa que publica La Vanguardia, etc. Però introduïts, però ara deixem vendre una mica el llibre, introduïts i contextualitzats. Sí. I el pròleg, sí. I sobretot l'epíleg, són nous. Els meus llibres de divulgació sempre són un suport interior a 8-10 pàgines primeres, 13-14 últimes. Sí, però jo el que trobo molt interessant és constatar quina rabiosa actualitat tenen alguns articles que són més vells que tu. Això està més bé que ho digues tu que no que ho digueu. Bé, més... Ho diu molta gent. A veure, aniré així, d'acord? Gràcies. Els 60.000 milions d'euros que el 2011 es van donar als bancs, d'on els va treure l'Estat? De les pensions? Contestes o paro? No, és l'alarma. Vull dir, no pots contestar res. Són deute. Tenim 5 minuts. Els 60.000 milions són deute. Són deute... Els estem pagant impostos. Ah, miren, això... A mi no m'agrada... Ara no agrada el Marcel, però quan s'ha rescat els bancs, no rescat... Aquí s'ha fet malament perquè el de banc ja ho haguessin hagut de tancar, com Caixa Catalunya o vendre-ho, però en realitat, si no s'ha fet això, doncs la gent que tingués més de 100.000 euros en els bancs s'haguessin doncs quedat polits i la gent hagués començat a anar a treure els diners dels bancs, per si acaso, perquè els 100.000 euros per persona de garantia un dia s'acaben i per això els rescats s'han fet a tot arreu. El problema del rescat a Espanya, a diferència d'altres llocs, és que el rescat a Espanya ha mantingut bàsicament integrar l'estructura de poder corporatiu dels bancs. I a més, com al principi es dia, els bancs són massa grans i per això els de rescatar tenen massa risc, la solució que han fet a Espanya és fusionar i fer bancs més grans. Predicció, com seguisquen així, cregue'm el que li dic, com seguisquen així, algun dia estirem discutint la nacionalització del sistema bancari. Perquè quan siguin 3 o 4 grans tan grans,
Llavors, ja quina diferència hi ha en fer-los públic? Però quan aquests 60.000 milions no els han donat als accionistes o no els han donat als directius bancaris. En això hem de ser una mica... És a dir, i altra cosa és que s'ha gestionat molt malament el procés, però crec que és molt bo que fes un exercici de... Quan sentim paraules molt grans, molt grans, molt grans, molt grans, molt grans, molt grans, molt grosses, generalment dins no hi ha res o hi ha el contrari. I no estic parlant de vostè, però és el que em suggeria. Vostè ha sigut molt precís, 60.000. Vostè no ha dit cap paraula. Vostè ha dit un número gran, no una paraula grossa. Però en els debats estos en què hi ha grans anatemes, grans excomunions, grans models, hi ha buidor o el contrari del que es diga. M'han demanat una paraula només, però n'he d'afegir dos més. Feixisme. Està viu? Ho utilitzem massa més del que ho hauríem d'utilitzar perquè ho banalitzem una mica i crec que en la vida a l'estiu tot acuca viu, però no hi ha una vida orgànica i política i social del feixisme com la que hi havia als anys 30. Vés-ne'n bevent aigua, és molt important i d'adaptar-se. Feixisme ja és esta, No, vull dir, n'hi ha, però no crec que tingui la vitalitat, que és molest, és el que t'ho has dit, és molest, però no ho veig un actor polític rellevant. A Espanya hi ha algun país preocupant, algun país, Hongria és un cas molt preocupant, té arrels històriques, però si vostè m'està preguntant pel nostre entorn, jo no ho veig. Veig forces autoritàries, populisme desfermat, però no veig el feixisme com el veiem als anys 30. Perdó. Vol dir dels feixistes? Doncs ja sap, estem en un país que no hi ha nacionalistes, però els nacionals van guanyar la guerra. Doncs això, si l'he dit abans, que en un país normal la gent ja no aniria pensant en gestionar el conflicte polític així via la por genèrica o la por als protagonistes. Bueno, la gent ha pres el que ha pres i és veritat que l'altre dia dia aquell home alt que, no, que diràs que no la toca, va dir, Llach, quan el Franc... Vivia millor amb el franquisme, perquè anava de víctima. I algú li va fotre un Twitter, sí, sí, i tu i els teus anàveu de botxins. Són les, quan dius coses idiotes, doncs te poden trincar. Jo una vegada ho vaig fer en les pensions i em va bloquejar. El Biol. Fa un temps vaig llegir una predicció de Deulofeu. Deia Catalunya sí serà independent, però el 2020. Què farem fins llavors? Vostè firma? Vostè firma? Que serà independent? El 2020. Sí. Però si ho té tan clar, el que han de fer és gaudir-ho, que només queden 2 anys i mig. És mans o una mà més? Bueno, gaudir-ho tot el que estem fent, perquè el de la doctrina Oriol Amat, que és diguem, el grup, jo ara escombraré que els independents. La persona més intel·ligent del grup és l'Oriol Amat i la més assenyada, Forner. Jo sóc independent i vaig pels meus. I jo, clar, estic entre el mig i aprenc dels dos. És el que ell diu, mireu, això que estem fent és molt complicat i molt difícil. De fet, seguretat de com ens sortirem tampoc la tenim. Per tant, xaleu, quan ell diu disfruteu, jo dic xaleu collons, que ell sempre em diu collons, digues que jo no ho dic, Dic no, que tu ets de capital. Dic, pues xaleu, home, en el que estem fent. Això va dir el Johan Cruyff. I llavors algun dia el Twitter va traure és la doctrina Cruyff, coi, sortim al camp, pues disfruteu, que tampoc tenim tantes ocasions en la vida de fer coses així. Us diran frívols? No, perquè sabem que és tot molt complicat, no som nens. I com es poden dir frívols en tota la moguda de coses que esteu preguntant per patrimoni i històries així. Però el que hem de fer és passar-ho bé. I llavors, a més, passar-ho bé solta mala llet, però la solta bé. I llavors aquella gent tan agra que s'ho passa malament en tot. Al Parlament s'ho passen tan malament. Jo no ho entenc. I mira que és voluntari, Al Parlament no et porten en un morro. Vas perquè vols, si no estàs bé, deixa-te-ho, home. Jo això és el que no puc entendre, tu. Fer coses voluntàries i passar-t'ho malament. Doncs tu t'ho passes bé, dic jo, sempre, en llina estigui, perquè si no m'ho deixo, però si no t'ho pots deixar, doncs m'ho passo bé. Llavors, home, si no m'ho puc deixar, encara m'ho passo millor, perquè si no t'ho pots deixar, t'ho passes malament, encara és més fotut. Quan te passa una cosa en la vida que no te la pots deixar, és més fotut encara.
Perquè és l'actitud. No he fet cap referència que pugui associar en res, eh? Però sabeu que a vegades hi ha coses en la vida, tens compromisos i fins que el compromís s'acaba, perquè... Però ara mateix és un cas que tenim en compte que ens havien dit 18 mesos, eh? Ens havien compromès a 18 mesos. Que a mi em diuen allò, agarrar-se la cadira. Jo agarraria i faria ni Aristòtel ni Plató. Pam, pam. Però llavors dius, escolta, hi ha un compromisos, segueixes, cony, passa-t'ho millor. No? Clar, en la vida hem de fer aquestes coses. Hem de complir els compromisos. I ens hem de passar bé a complir els compromisos. I hem d'arribar a un estat en què ens poguéssim comprometre en allò que volem i que no ens forciguem. I això és el que hem de buscar. Això és el que els explico jo als xavals a el que més m'agrada fer, que és xerrades als gent de 16 i 17 anys. Bo, serveis públics, gestió privada. Un ha de decidir si és de Plató o Aristòtil. Ara hi torno, és molt útil, Plató i Aristòtil, perquè la gent que ha seguit la línia de Plató el que té és una visió religiosa de la política pública. Són ho fan tant els que idealitzen el mercat com els que idealitzen l'Estat. No? La gent que idealitza el mercat compara els governs, que són imperfectes, i els funcionaris, que són imperfectes, en el mercat ideal on està tot perfecte, la gent té informació, la gent fa contractes voluntaris, i la gent que idealitza l'Estat compara l'Estat perfecte, que busca l'interès general, els funcionaris som gent que no tenim cap interès particular, que si ens baixessin el sou no protestaríem, i en canvi el mercat, tu veus el mercat, les injustícies. Llavors, clar, quan tu idealitzes algo, perds una essència de la política pública, que és que tot és... som imperfectes. I a l'Estat, els serveis públics són tan coses tan complicades que l'Estat s'hi ha tingut que ficar. Perquè si s'hagués fet pantalons d'esport o fer taronges, a l'Estat no li caldria ficar-se, però subministrar aigua o subministrar serveis de recollida brossa o escoles, això que és molt complicat és perquè tenen molts defectes, que això seria dos conferències i aquí sí que hauria de parlar 45 minuts. El que hem de tenir és una visió poc idealitzada i poc religiosa. Hi ha llocs on a la millor tenen gestió pública, la gestió pública els ha funcionat bé i de conya, o tenen gestió pública els ha anat malament però poden reformar l'organització, són persones, i per tant és el que han de provar, o xiquets si n'hi ha manera poden privatitzar. Però és que a la millor tens un contracte que si t'ha funcionat bé perquè l'has de canviar, i si t'ha funcionat malament llavors pots mirar de la gran empresa i xiquet a la millor n'hi ha manera i més val remunicipalitzar. El que és molt important és que estigui resolent un problema, no creant-lo, i que fugis de modes. I fa 25 o 30 anys tenim la moda de que el privat era millor, incondicional, idealització del mercat, i ara s'està extenent la moda, que tindrà poc efecte pràctic, de que tot el públic és millor incondicional sense ets ni uns. Això és religió, això no és política pública, la gent som imperfecta, els governs són imperfectes i els mercats són imperfectes, i el que has d'intentar és apamar-la bé i no equivocar-te massa. Ara, estos que no tenen vocació de capital, que es creuen que són déus, ells tenen les solucions perfectes perquè són perfectes, després no fan res. Per exemple, a Barcelona haureu sentit parlar de que portem 2 anys i mig discutint la remunicipalització de l'aigua. No remunicipalitzarà perquè no es pot, perquè la majoria de l'àrea metropolitana no vol, però podrien remunicipalitzar un dels 4 districtes de basures perquè Barcelona està dividida en 4 districtes. Això seria bo. Per què? Perquè Barcelona té una escala prou gran com per tenir diferents contractes sonificats i tenir una empresa pública, encara que et puguis arriscar que en algun aspecte pugui ser tan ineficient com les privades, que altra cosa és com tu te'n beneficis d'això, te dona molta informació de com funciona el negoci. A més, si una empresa privada falla de contracte, tens personal per ocupar. Per això hi ha ciutats americanes que estan experimentant així. Xiquet, jo els he dit diverses vegades, i a més us assessoro gratis. D'aquestes no deves coses que la gent fora pensa que en sé. De basures, aigua, de gestió. Dic, us assessoro gratis, que seria una bona experimentació per una capital global. I quan dic capital global, dic... Colla, l'has cagat. Penseu que... Però des de la diferència entre la retòrica, fer missa i fer política pública, municipalització, privatització, 8, o el contrari. Quin problema tens en aquest servei? Quin problema tens? Primer, si tens un problema. Segon, com el podem resoldre? I el de més ho deixem pels capellans i pels jutges, que són els que ens han d'enviar al cel
ans a l'infern, però com ara ja no n'hi ha, que ho sabem, màxim en podem arribar al purgatori, però nosaltres no anirem al purgatori. Mos ho va dir, mos ho va dir, el llibre es diu Cabòries des d'una galàxia ben llunyana, però ara s'hauria de dir des de fa 3 dies Cabòries des del llimp, perquè va dir, ara tinc l'espeech final, no? Va dir Margallo que quedaríem al llimp, i dic, mira si pensem poc en el que diuen. A veure, d'aquí n'hi ha 3 o 4 que s'han llegit l'Antic Testament i totes aquestes coses, i l'Alt Testament. Què és el llimp? A veure, un estadi. Qui va al llimp? Los sants innocents que no els han batejat, i del llimp en se fa cap. Al cel! Només t'has d'esperar? Només cal xalar? Si hagués dit al purgatori? Perquè el purgatori mai saps exactament el dia final que me'n tiraràs. Sí, pensa en poc. Pues bon home. Sí, però és que això és la vida política i pública. Tenir ego, tots ne tenim, i vanitat, tots. El problema és tenir-lo no resolt i depositar-lo en la vida pública. I a més, que perdis visibilitat per voluntat aliena. Això, l'exemple més clar a Catalunya és López Tena. Alfonso o Adolf? És que no me'n recordo molt bé, ja, que fa tant López Tena. Fa temps que... Coneixeu? És valencià. Fa tant de temps que no el veig que no me'n recordo el nom. És molt dur, això llavors, si t'ha passat, diguem, sense la teva voluntat, que és una cosa que en política passa, la Margallo li ha passat, a López Tena també, és molt dur anar a unes eleccions, tenen 4 diputats i queda 0. És molt dur pensar que tens les receptes per Espanya i que et deixen fora. I llavors, és dur si tu tenies el teu ego no resolt, ficar-te en la política pública i perds visibilitat, i llavors cada vegada has de dir més grosses perquè va sortint. I hi ha una època que molt, molt grosses escolten, però ja arriba una època en què ningú et fa cas. I això és una trajectòria que la gent, per autodignitat, hauríem d'evitar. Una cosa, el tema aquest que has encetat, hi ha un capítol exclusiu al llibre de Cabòries, d'aquest de la gestió privada o pública. Sí, sí, hi ha un capítol. Jo, de fet, el que no volia ficar era ni infraestructures ni independència. Vam negociar amb l'editor, la vida s'ha de negociar, sempre s'acaba negociant, per cert. I per això, com ha dit els enemics, dic, després no hi haurà enemics. I li vaig dir a l'editor, independència tampoc. I em va dir, germà, has situat. Ets tan estrany com per treure un llibre sense infraestructures que et conec. Només per fer el contrari del que la gent espera. Vale, contracorrent, sí. Ara, traure tu ara un llibre que no tingui alguna cosa de independència, que no pot ser. I li vaig dir, bueno, doncs deus tenir raó, perquè tothom diu el mateix que ell. Tothom diu, home, no et passes, tio. Alguna columna de la independència fica, n'hi ha un de bones, yes, eh? Yes. Però hi ha una secció de públic i privat, que n'hi ha genèrics i aplicats a aigua, i hi ha tecnologies d'informació. Però què mos ensenya? Què mos ensenya? La primera decisió que va prendre el gerent de serveis municipals de Nova York, que van portar de Harvard, a on havia arribat d'alcalde d'Indianàpolis, i li dient lo príncep de la privatització. Lo príncep de la privatització d'Indianàpolis, quan acaba d'alcalde, si li dient lo príncep era per algo. Lo porten a Harvard de prof un temps, allà ho fan molt, gent que ha tingut experiència, i el va fitxar un alcalde republicà de director dels serveis municipals de Nova York. I el primer que va fer va ser remunicipalitzar les tecnologies d'informació. És que tot és molt complex. I la gent que ho té tan clar no té res clar. Altra cosa és que sigues vehement quan t'expresses. Jo soc molt vehement. I espero que se sigui en mi, perquè segur que la gent de l'Ebre som lo de més avall, més avall, més avall, i sempre mos ha fet por que no se mos entengui. I una forma de que se t'entengui és parlar molt clar. En realitat és que mos fa por que no mos entenguin, com que no m'ha arribat mai. Però la gent que ho té tot tan clar i que això serà perfecte, doncs aquest article del príncep de la privatització és molt bo, perquè et mostra com un tio arriba, detecta un problema i fa el contrari d'allò que li havia donat la fama. És que no et pots casar en les pastilles. Per unes coses valen i per les altres no. Ni en les infraestructures, per unes coses valen i per altres no. Ni en els tramvies, per una cosa valen i per altres no. Ni en l'alta velocitat ferroviària, per uns llocs val i per altres no. Enteneu? Em sap greu, però si hi ha alguna pregunta més, ha de ser l'última, perquè és que no tenim temps. No has d'acabar sense explicar allò del cagalló. Ah, sí? Però el cagalló és com ha anat aquesta conversa, com un cagalló per sèquia. Sí, però ho has d'explicar. Germà. Això són coses d'allà baix, que llavors parlem clar perquè si no mos entenem, digui.
Nova política. Conjunt, 8. Hi ha bona... Perdó, hi ha millor política i pitjor política. La millor política és, en un sistema democràtic, fer allò que t'has compromès i que no hi ha forces que tu no controles que t'impedeixen fer-ho. En tot cas, si això et passa, hauries d'aprendre tu i hauria d'aprendre la gent en què no pots agarrar compromisos quan gran part de... ferms, quan gran part de la decisió depèn de forces que no controles. I això és un procés de maduració. És a dir, el PSOE prometent 800.000 llocs de treball al 2082. No era mentira, era ingenuïtat naïf total. Ja no ho facis més. Llavors, la bona política és fer el que dius i dir el que fas. I encertar-la... Mira, per mi, equivocar-la el menys possible. Recordeu sempre que els governs tenen una funció molt difícil, els parlaments. Gestionar aquelles coses, gestionar vol dir conflictes, no serveis. Que la gent entre ella no s'aclareix, que la societat privadament no ha pogut resoldre, com la defensa o com els faros, no? Per diferent, ara també hi hauria una conferència de motius. Llavors, com als governs els toca fer coses molt difícils, el que han de fer és equivocar-se poc. I no hi ha nova política i vella política. El que hi ha hagut que s'ha dit nova política són brots de populisme. Brots de ficar la paraula per damunt d'un altar. I hi ha un llibre d'una persona que no està a favor de la independència, ni té per què estar-ho, que es diu Víctor Lapuente, que és un professor Göteborg. Es diu? Víctor Lapuente. És un professor Göteborg. Sus pares, jo que hem desenvolupat una relació per e-mail i un dia ens vam veure, això que diuen els e-mails ja no t'has de veure al revés, fas més contactes i fixeu-vos. La vida com és. En els e-mails ja no has d'anar a treballar, ja no t'has de viatjar. Al revés, en la xarxa coneixes més gent. I com coneixes més gent, acabes viatjant més perquè veus més, coneixes més gent. A la major vas vindre fent una calçotada gràcies a les xarxes. Doneu-vos en compte el contraintuitiu. La gent diu, ara ja no et caldrà viatjar. No, però és que com coneixes molta més gent... Bueno, llavors, aquest home té un llibre que es diu El retorno de los chamanes. I els xamans són els bruixots, els que tenen... el que diuen els indis americans, l'oli de serp, la remei que ho cura tot. Per exemple, hi ha corrupció, més controls, l'has cagada, més corrupció, perquè cada control és una oportunitat de corrompre. De fet, els països escandinaus, que en temes socials ens donen 24 voltes, tenen molts menys controls i molts menys regulacions que aquí, i tenen molt menys corrupció, i no és només perquè siguin protestants. Ara, quan tu veus grans paraules, moltes vegades dins, no hi ha res, això no és nova política, això és mala política. I tant és si ho diu algú que porta molts anys, com algú que aspira a complir molts anys quan entra. Llavors, a altres llocs, jo l'únic que us puc dir és que discuteixen de polítiques i de mesures, no de models. És a dir, em va preguntar per la CUP, grup al que respecto molt més, tot i ser molt llunyà de cap. Bueno, de tarannà jo crec que no, perquè tindria un ocupaire nostre, no sóc l'ocupaire nostre. De fet, alguna vegada voto amb la CUP, perquè hi ha coses que estic d'acord en ells, com que el tema dels... ells tenen una versió de la gent que té massa poder, jo també la tinc. I llavors a vegades he votat tant la CUP, però com sóc, tinc més llibre, vaig per llibre, però ells creuen en uns models, i dic des del respecte, que no he mostrat en altres coses que tu m'has preguntat, en altres grups. Clar, són xamans, ells creuen en la religió, creuen en una vida alternativa que està de conya, però creuen que està bona, tan bona, tan bona, que volen que tots els altres la portin també. I això ja no està tan de conya. I sabeu quin problema tenen els models perfectes? Bueno, jo me'n recordo perquè llavors te diuen coses, ara que parlaves de Hard Rock Café, jo m'he tingut que sentir dir al Parlament, sou corredors de finques de feiner, quan al meu poble un corredor de finques és un tio que cobra comissions. I per tant m'estàs dient que faig delicte, perquè sóc un polític que cobro comissions. I tu podes. I allí, jo un dia ja vaig tornar amb el de Darth Vader. Però tu, i tu pots, pots anar parlant la vida de la gent dient-li que fa delictes? Perquè per cert, a Tivissa també, els corredors de finques també, a Tivissa també cobren comissió. No només a les cases del Canal. Un corredor cobra comissió i un polític que cobra comissió és un delinqüent. Llavors, mira, deixem-ho aquí.
La gent que creu en models perfectes, i això va ser una epidèmia als anys 30 i a alguns llocs als anys 20, creu que com són perfectes no s'equivocaran. Per tant, qualsevol que els diga que s'ha equivocat en algo, en realitat va contra el model, perquè és impossible haver-se... Perquè si tu ets perfecte t'equivocaràs. No, per definició. Llavors, la crítica la reprimixen, l'han de reprimir. I per això, aquests sistemes totals, de solucions totals, acaben com acaben, que reprimint la crítica perquè trenca el mite de la perfecció. I això, fixa't, és vella política. Trump és un model de populisme. Trump no és totalitari. Trump no és totalitari, Trump és un populista. Un ego no resol, i mira que sí que és. Germà, no, si parlem de Trump, hi som fins a les 9. Deixa'm donar una definició. És John Stuart Mill, On Liberty, sobre la llibertat. La gent que pot acabar sent totalitària és aquella gent que no només creu que el seu estil de vida és bo per ells, cosa que jo crec per mi, sinó que a més creu que és tan bo pels altres que els hi pot imposar. Perquè és tan fort l'argument de que tu saps el que convé als altres, fins i tot més que ells, que tot t'està permès. És aquesta la barrera mental que si la superes en política, si en política superes la barrera mental, que en general tu saps el que et convé millor del que jo ho sé, si superes aquesta barrera, després sempre trobarem allò del fumar, o el pare que no portaria a l'escola, però això són les excepcions, no és la regla. Si superem la barrera de que cadascú sap el que convé millor que un altre, ens superar aquesta barrera ens dona llicència per a tot. I és l'obresol del totalitarisme. I això, la persona que ho ha treballat millor és John Stuart Mill, que és, pel cantó de llibertat, un dels pares fundadors de la societat, no com a polític, sinó d'inspiració, de la socialdemocràcia. La socialdemocràcia és l'inseriment d'això dins del pensament socialista. La socialdemocràcia és xutar això dins del pensament socialista, que cada persona és el millor jutge de la seva vida i que després hi ha excepcions perquè en la vida... I això sí, quan no et facin mal a tu. Llavors, els economistes diem, ojo els efectes externs, perquè tu pots fer una activitat que per a tu és bona però per a mi és dolenta, ei, parlem-ne. Quan hi ha un efecte extern, aquí el govern i els altres te poden dir alguna cosa. Però si tu no afectes a ningú les teves activitats, no fas mal a ningú, qui t'ha de dir el que has de fer? Ningú, ningú té dret. I quan se passa a estar darrere, sap, allí està el bressol de tot el dret. Que pot ser de dretes, pot ser d'esquerres, perquè és una actitud i una forma d'entendre la vida. És transversal. Em fan patir els treballadors. Espera un moment. Un segon. Proposo el següent. Com que aquí fa de molt mal signar, primer, perquè no hi ha cadira i la taula està molt arrasada... I falta allà. Podríem anar baix al bar, qui tingui ganes de ser, que li signi el llibre, que vagi baix al bar. Un segon. Cada signatura un cafè. I després, anava a dir una altra cosa. Ara està el documental a 9:15. No sé què més volia dir. I moltes gràcies a tots i moltes gràcies, germà, per haver vingut. A mi m'ha agradat l'experiència, eh? M'he tingut que aguantar molt, però al final he fotut el parell d'espitxos que volia, però tot m'ha agradat.